En Girbat té aquella gràcia que tenia, com dic, a moment de la Xana. Continuem amb dues propostes que requereixen la participació activa del lector. De la lectora, perquè tu ho seràs, en aquest moment, et cedeixo, ocupa-ho tot, d'en Mus Alén. És un món meravellós, perquè, de fet, tu has dit, activa, activíssima. És un artista molt actiu a les xarxes, també. Alén Mus, o Mus Alén, exacte. Arquitecte, també, en fi, les seves il·lustracions són seguides i buscades de tot el món. Però no és per nens. A veure, és per nens, és per adults, és per grans, és per vells. Al final, aquesta cosa de les etiquetes i les edats és molt relativa, no? És un llibre interactiu, proposa un repte a cada pàgina, és un repte creatiu, no? L'Alén Mus és molt creatiu, però tu també pots ser-ho. Què pensen els mussols? Ho has de dibuixar i ho has d'escriure amb els seus caps, inventar retrats de personatges cèlebres, tens el marc i a dins les nodrir, les afarcir, construir cases a l'aire, fer un grafiti, en fi, aquesta estètica, un punt d'on és en Wall-E, però en canvi constantment ens d'ocupar, com diu el títol, feeling tot el món i totes les propostes que ell fa. També hi ha una dimensió paral·lela d'Alén Mus, que insisteixo que és un dibuixant que té aquest apartat i l'apartat molt més adult, si tu vols, amb quadres i quadres importants i amb unes videocreacions que ell mateix penja en el seu blog. Aquí el tenim, Alén Mus, per tant, un nom per apuntar si no el coneixíem, i en aquest cas aquest Ocupa-ho tot publicat per Coco Books, que també convida, com aquest altre llibre, a manipular-lo, a interactuar-hi. Saps què diu, això? Aquest ens convida a dibuixar les pàgines i aquest a destrossar-les. A destrossar-lo, a rebregar.